L'ermita de la Santíssima Trinitat de l'Espluga Francolí tornarà a obrir les seves portes tots els caps de setmana amb un servei d'acollida als visitants. Feia 10 anys que l'espai no comptava amb un horari d'obertura regulat. Ara l'associació oferirà estampes, espelmes i la possibilitat de venerar la imatge del temple. També es posarà en marxa un projecte d'inserció laboral per persones amb diversitat funcional que s'integraran en les tasques setmanals de l'ermita. Aquests són els principals objectius de la nova Junta de la Germandat de la Santíssima Trinitat, que renova el seu nucli després de més de 2 dècades amb els mateixos membres al capdavant. Aquest canvi de junta ha vingut donat perquè els actuals membres de la junta ja feia molts anys que hi estaven amb el càrrec i cada assemblea, de les últimes assemblees, sempre demanaven que es presentés algú voluntari per substituir-los. Ara caldrà esperar una assemblea extraordinària perquè els socis de l'associació més antiga del municipi decideixin els càrrecs dels nous membres.